La recerca, per Glòria Corrons, capítol 6è. Va marxar el matí següent, vestit amb la mateixa roba elegant que portava a l'arribar. Quan es va mirar al mirall, li va costar reconèixer-se, sota aquells vestits que ja no semblaven harmonitzar amb la seva personalitat. A part d'això, li queien millor que abans. La seva cara irradiava salut i semblava més jove, i el seu cos s'havia enfortit i s'havia tornat més flexible. Va pensar com es sorprendrien tots quan el veiessin, i malgrat que li costava anar-se'n, es sentia impacient per trobar el seu antic món i començar a viure en ell amb la seva nova visió de les coses. Ara desitjava tornar amb l'Agnès encara més que abans, perquè ella seria l'única que comprendria el seu canvi, car també ho havia experimentat. Ni per un moment va pensar que no la trobaria. Sabia que ella estaria de tornada a casa esperant-lo. Varen prendre la marxa al volant del seu magnífic auto. Ja no anava tan de pressa, sinó suau i relaxadament, sense empremtes de les angoixes que l'omplien a l'arribar, gaudint de la bellesa del paisatge i sentint-se feliç. Va trigar més en arribar, però el camí se li va fer més curt. Quan es va trobar davant de casa seva, la va contemplar com si fos la primera vegada que la veia. S'alçava majestuosa al mig de bells jardins, lluny del soroll de la gran ciutat. Totes les seves línies eren perfectes, des dels angles dels seus finestrons, l'esveltesa de les seves portes i la teulada d'autèntic estil colonial anglès. Mai no se n'havia adonat, fins a aquell moment, de la sort que tenia posseint una casa tan bella. Va aparcar el cotxe al carrer i dubtar entre trucar al timbre o entrar sense avisar. L'Agnès probablement estaria dormint. No la despertaria. La clau va girar dòcilment i la porta es va obrir. No va encendre el llum i no va fer cap soroll. La distància que el separava de la seva habitació li va semblar interminable. El cor semblava sortir-se-li del pit. L'Enric va caminar a les palpentes, esquivant hàbilment els obstacles. Coneixia cada moble i cada racó amb detall. A poc, els seus ulls es van anar acostumant a la falta de llum i es va trobar als peus de l'enorme llit de matrimoni. En el seu centre es distingia una forma quasi completament coberta pels llençols que lluïen en la seva blancor. Sens dubte, l'Agnès era allà, dormint plàcidament. Es trauria la roba i jauria al seu costat. L'abraçaria per l'esquena sense parlar, no feia cap falta. El fet de tornar a estar junts ho explicaria tot sense paraules. El contacte amb la seva pell seria suficient i s'estimarien com feia molt de temps que no ho havien fet. Això seria diferent també. Feia anys que no feien l'amor com amants i ell ara la desitjava intensament. Les robes van caure als seus peus, sense que ell es molestés en recollir-les. Va quedar-se quiet una bona estona, completament nu en la foscor. No sentia fred. Tractava d'imaginar si ella sorprendria o reaccionaria com si estigués esperant-lo. Coneixia bé la seva dona d'abans, però no a la d'ara. Què li feia por? L'Agnès no podia rebutjar-lo o no hagués tornat. Es sentia molest amb ell mateix, però la veritat és que no s'atrevia a jeure al costat d'ella. Finalment es va decidir i va fer lliscar el seu cos entre els llençols. Molt a poc. Després va allargar els braços i quan estava a punt de tocar-la, s'ho va repensar. Desitjava abraçar-la però alguna cosa l'aturava. Des de molt jove no havia acceptat mai un sentiment que no comprenia. Sempre havia volgut saber el perquè de les seves sensacions. Sabia que si les coneixia, podria canviar el seu pensament envers elles i el sentiment seguiria després, fins que la vida que ell mateix havia escollit li va impedir disposar de temps per adonar-se de que no sentia res. Però ara ell havia canviat. Ja no era només una màquina d'activitat. No podia tenir a l'Agnès als seus braços perquè sentia por
i sabia que si comprenia el perquè de la seva por, la dominaria. Potser hagués passat sense moure's tota la nit si de sobte no hagués tingut la sensació de que aquella forma suposadament humana al seu costat semblava no tenir vida i tota la seva agitació mental es va paralitzar. Va contenir la seva pròpia respiració per escoltar, però el silenci només va ser destorbat per la llunyana cançó d'algun ocell nocturn. No es va atrevir a tocar-la, però es va incorporar bruscament i va encendre la llum. La forma blanca continuava en el mateix lloc. Va observar els llençols atentament per captar algun moviment que el tranquil·litzés. Va voler cridar-la, però la veu no va sortir de la seva gola. A la llum no era ja una simple il·lusió òptica. La forma semblava que no respirava. Estava veritablement l'Agnès sota els llençols? O només l'havia imaginada? Incapaç de suportar més aquella tortura, els va apartar d'un brusc cop de mà i va enfrontar-se amb la veritat.